des de la Diputació som molt conscients del paper de les bandes de música com a elements fonamentals de la nostra cultura i per això sempre hem recolzat i hem promocionat aquests certàmens i els diversos actes relacionats amb la música com són, per exemple, les trobades de música que recorren les nostres comarques. Com moltes vegades se diu que les conviccions i els recolzaments el millor és portar-los al pressupost, pues, així ho demostrem i de fet s'han destinat més de 75.000 euros a la realització d'este certamen, una xifra que cal sumar als 250.000 euros que van destinats a les escoles d'educandos i als 130.000 euros que es destinen als conservatoris de Benicarló, Segorbe i Castelló, en la qual cosa estem parlant, pues, de prop de mig milió d'euros.